Bé, doncs per incorporar més elements que ens ajudin a conèixer com s'integra la comunitat marroquina que viu aquí a les Illes, ens acompanya una professora que sobre aquest àmbit en sap molt. Ella és Aina Pérez, ho dèiem, professora d'acollida de dones immigrants, principalment marroquines. Bon dia, Aina. Bon com dia. Estàs? Gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies. Veiem en aquest vídeo aquesta associació d'estudiants musulmans que ha sorgit com una iniciativa per tal que aquestes famílies animin els seus fills a continuar estudis. Vos costa perseverar en aquesta matèria, fer que ells entenguin que han de seguir estudiant tant com puguin? Bé, per fortuna això és una situació que ha canviat, que està, bé, que està canviant ara mateix. És vera que en un principi era una mica complicat, que una vegada acabada l'educació obligatòria, diguem, volguessin continuar els estudis, o bé, sense necessitat de continuar. Però bé, des de tots els professionals que hi feim feina, realment, amb aquesta població, procurant motivar perquè això sigui així. I realment la iniciativa d'aquesta associació és fantàstica perquè serveix d'exemple per a totes aquestes famílies. Perquè entenguem una mica el context d'allà on venen, per què creus que hi ha abandonament en el grau que n'hi pugui haver entre la comunitat marroquina dels estudis? Què passa perquè ells considerin que no és important continuar formant-se? Clar, hi ha, vull dir, és molt diversa la comunitat magrebina aquí a les illes i venen de llocs molt diferents. Especialment, a lo millor, les que tenen més dificultats són les que venen de zones rurals, que, clar, allà on estan no tenen accés o no tenen un accés tan fàcil en el sistema educatiu. I potser han d'agafar dos autobusos per arribar a escola, vull dir, la majoria, on hi ha un percentatge alt, que són analfabets, no han estat mai alfabetitzats. Per tant, la necessitat d'estudiar no la veuen tant, o no l'entenen com l'entenen nosaltres. Una vegada aquí, i generació rere generació, se'n donen compte de la importància, i ja dic, amb exemples com els d'aquesta associació, són molt positius perquè motiven en aquestes famílies. Veiem i hem vist en aquesta primera xerrada d'aquesta associació que les que acudeixen en aquestes trobades són dones, perquè la dona s'aporta d'entrada una mica a la família. Quines dificultats comporta això per vosaltres, pels professionals que feis feina en aquest àmbit, d'haver de fer feina amb aquestes dones? És a dir, en què vos trobeu? Clar, jo personalment faig feina en dona marroquina i la gran majoria, com comentava, d'aquestes zones rurals. I efectivament la dificultat és aquesta, és que ells en el seu lloc d'origen no han tingut accés a l'educació. Clar. I sobretot a les dones. Val? Si algú ha tingut accés han estat els homes. Les dones sempre queden relegades a l'àmbit domèstic. Per tant, són analfabetes. Per tant, arriben i, a part de que no coneixen l'idioma, no saben llegir i escriure. I és més difícil aprendre un idioma quan no coneixes l'escriptura. També hi ha el tema de que, com que elles han fet sempre la vida a l'àmbit domèstic, la seva participació, diguem, pública, o la seva visibilitat pública, no és tal. I ho tenen, si allà no solen sortir gaire, perquè efectivament estan dins casa, aquí tampoc. I aquí entra la nostra feina com a professionals, de donar-los totes les eines possibles perquè aquesta acollida lingüística sigui possible, sigui efectiva. Fem molt de tallers, moltes sessions també de coneixement de l'entorn, perquè sobretot la idea, la finalitat és crear, bueno, o que aquestes dones siguin autònomes, que no siguin, diguem, vull dir, que no estiguin sempre esperant una ajuda, algú que els tradueixi, haver d'anar sempre acompanyades, sinó tot el contrari. Val? Que sàpiguen l'idioma, que se sàpiguen moure pel municipi, que coneixin els recursos dels que disposam. I d'aquesta manera que siguin autònomes. És important també que els infants coneguin la seva llengua materna, aquests infants marroquins, coneguin bé l'àrab, els sàpiguen escriure, siguin alfabetitzats també en àrab, no només en català, en català i castellà. Quina importància de donar en això? Clar, personalment penso, i les meves companyes pensen que és molt important, perquè bueno, conèixer l'idioma matern és un dret que tots tenim. I poder estar alfabetitzats en àrab és molt positiu perquè també diu molt de la societat, de l'entorn d'acollida. Vull dir, no és tant que ells han de venir, ells s'han d'integrar, ells han d'aprendre, sinó que nosaltres també hem de
ajudar a obrir portes, han de donar diferents canals, han d'ajudar que ells se sentin còmodes, perquè quan millor és l'acollida, millor és després la participació de la persona dins la comunitat. Una iniciativa que teniu en marxa és una associació, se diu ProSud, m'explicàveu abans d'entrar aquí a plató, que és una eina que vos està servint per tal de vosaltres mateixes, els professionals, i homes i dones que feis feina en el vostre àmbit, vos formeu anant allà, en origen, per conèixer la realitat d'allà, per tal de després fer bones polítiques d'acollida aquí. Explica'm-vos una mica aquesta tasca. No mos podem estendre gaire, però... endavant. Bé, sí, efectivament, és una associació que fa 15 anys se va fundar i la presidenta que és ara, na Laura Bosch, que és la meva companya, i ara mos hem centrat en Marroc, perquè és amb qui feim feina. I efectivament és això, la nostra proposta és ampliar un poc la mirada o més bé apropar realitats dels professionals d'aquí que feim feina amb aquesta població i dels professionals d'allà. Com apropar? I de la manera és conèixer el lloc d'origen d'on venen les famílies, conèixer les seves realitats, la seva cultura, la seva societat i entendre el bagatge que duen aquestes persones. Quan entenem les persones que tenim davant, quan les escoltam, és molt més fàcil la comunicació, és molt més fàcil la convivència. Per tant, nosaltres procurem estar sempre en contacte amb Marroc. La meva companya, la Laura, fa molt de viatges a Marroc, ha anat a associacions molt diferents, de dona, també a escoles, ha vist com estaven allà, jo hi vaig anar fa més anys. Ara per març hi tornarem a anar, a una escola de traducció de Tetuán, també a una escola a Casablanca, i anem veient com funcionen allà. Una vegada ho sabem, podem transmetre aquesta realitat que coneixem nosaltres en el professional d'aquí. Se poden fer formacions, o si deies fer una formació, a l'àmbit de l'educació, a l'àmbit de la sanitat, a l'àmbit social. I també fer, diguem, visites dels professionals d'aquí allà. I hem preparat una sèrie de rutes, visites guiades per diferents zones perquè realment ho toquin. Veient in situ com són aquestes realitats, com són aquestes vides. I pensam que això el que fa és ajudar a que després la convivència aquí sigui d'una forma molt més natural. Que no xerrem només de s'han d'integrar, no, anem a xerrar de anem a conviure. Com podem fer-ho?